us visitem Predinet, un projecte de la Universitat Rovira i Virgili d'investigació que el que fa i posa de manifest és la importància del consum de l'oli d'oliva i dels fruits secs per la prevenció de moltes malalties relacionades amb la salut de les persones. Per tant, important apostar per a la recerca i posar-la al servei de les persones i del territori. De fet, la inversió en recerca i innovació a Catalunya està per sota la mitjana europea. És per això que des d'Esquerra proposem una deducció temporal en l'IRPF per afavorir les donacions en aquests àmbits. Nosaltres creiem en l'aposta per la recerca. Per això, des de la Diputació de Tarragona, tenim un acord marc amb la Universitat Rovira i Virgili, que és la universitat del nostre territori. L'aposta per la innovació també l'estem fent des de les conselleries d'Esquerra i encara l'hem d'incrementar molt més. Un exemple és el Pla Estratègic de l'Avellana, que està tirant endavant la Conselleria d'Agricultura, que ha de servir per poder millorar el sector, a un millor equilibri territorial i també millorar la salut dels ciutadans i ciutadanes d'aquest país.